Sí, seieu aquí, que és la millor butaca de la sala. Senyor, que jo vaig buscar la caixa, us la faig venir de seguida i altres coses semblants. D'acord? Seieu, Natasha! Natasha! Corre, mira, que hi ha un marxant! Corre, Natasha! Quina nerviosa que tinc, ai, quina fredor que fa aquí, tinc fred. De molt i com si m'anés a caminar. Però en el cas el principal és decidir-se. Si un s'hi pensa massa, si un fa cas al parer dels altres, si espera allò que en diuen l'ideal o el veritable amor, un no es casa mai. Mai. Oi, però quina fredor que fa aquí, oi? Natàlia Estefanovna és una bona mestressa de casa. No és lletja, és instruïda, té diner, té més puc desitjar, oi? Ara, doncs, nerviosa que no estic, que perquè ja em comencen a xirar les orelles. Ai, ai, jo no puc deixar de casar-me, no puc de cap manera, perquè ja tinc molts anys, sí. Estic en una edat crítica, segons diuen. En segon lloc, com també una vida regulada, pacífica, tranquil·litat. Pateixo. Sí, d'acord. No, d'acord. Tinc poquites coses. Sovint, el mal horari se m'endú i els nervis endovinen. Ja està, ja està, ja hi som, ja hi som. Els finals em tremolen i la portella dreta sembla que em tiri. Ai, calma, calma, que això no serà res, i va, calma. Ai, ai, però allò que em passa quan em fico aquí. Allò sí que és terrible. Mireu, així que m'acotxo i em començo a dormiscar, alguna cosa se'm desprèn d'aquí, al cantó esquerre, com si fos allò una mulleta que estan dins. I el cop em repercuteix a l'espatlla i em puja cap al cap. Ai, salto del llit amb el descomboig i torno a donar unes voltes per l'habitació. I com d'amagat de mi mateix, sí, com d'amagat de mi mateix. Bé, esclar, si li sóc, que tinc dins d'amagar, oi? Doncs mireu, em torno a fer del llit. Però sí que m'acotxo. I em començo a dormiscar una altra vegada que tic, oi, tic. I així, una dotzena de vegades, tic, oi, tic, oi, tic, oi. Ai, mira, si sou vos! I el papà que em diu, vés, que hi ha un marxant que vol fer negoci. Bon dia, Ivan Vasilevich. Bon dia, benvolguda Natàlia Estefanovna. Mireu, us he portat aquest ram que vull dir del jardí de casa meva. Ai, gràcies. Ai, perdoneu que vagi un davantal i tant d'estar per casa. Estaven triant pèsols per posar-los a secar. Com és? Que feia tant de temps que no es veiem per aquí. Ai, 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 seieu, sisplau, que voleu prendre alguna cosa. No, gràcies. Ja he berenat a casa. Ah, doncs fumeu. No, sí, sí. Aquí tinc cigarrets i llumins. Haurà de fumar. Sí, fumeu. Així, no. Sí. Així. Així, va. Sí, fumeu. Sí, agafeu. Molt bé. Avui fa un dia magnífic. Ai, en canvi, quina manera de ploure. Vam tenir els jornalers tot el dia sota el porxo. Què heu segat el fem? No. Jo em vaig malfiar del temps. I amb un dijesut vaig fer segar tota la prada gran, però no estic pas tranquil·la del tot. Si torna de venir pluja, se'ns pot podrir tota la segada. Però i ara? On aneu tan mudat? Com és que? Ah, ja m'ho penso. Aneu al Vall del Castell? No. Entre parèntesi, feu molt de goig. Ah, digueu-me la veritat. Per què aneu tan empolainat? Permeteu-me, que m'ho he de tal i aquesta malta. M'agradaria que m'escoltessi un moment. Sí? I veig que no...
No us n'ha dit res el vostre pare? No. Ah, no, doncs així, no. Potser, potser vindrà de sorpresa i tampoc us anuncieu i tot, eh? No, no. Bé, oh, és que nerviós estic. Va, digueu, digueu, què passa? Un moment, si us sí.